Avui ens acompanya el secretari general d'Esquerra Republicana i nosaltres aprofitem també la seva presència perquè ja vam anunciar que presentaríem una moció a l'últim ple d'aquest mandat, el del divendres, sobre les retallades als serveis sanitaris de Catalunya i concretament de la ciutat de Lleida. La moció ja l'hem registrada i evidentment encara estem més preocupats quan el president de la Generalitat ha dit que anunciarà les retallades després de les eleccions municipals, cosa totalment sense cap sentit, perquè després de primer que no cal esperar tenir aquest sentit electoralista i que després ja estaran a punt de presentar-se els pressupostos, amb la qual ja estarà gairebé tot dat i beneït. I ens preocupa molt, tal com vam explicar, que en aquest moment els professionals de la salut de la nostra ciutat no saben exactament què passarà, i amb aquesta moció volem fer pressió i força perquè el govern de la Generalitat expliqui exactament quines són les propostes, les possibles retallades que es volen fer, i garantir sobretot les inversions que ja estaven aprovades, com és l'execució d'un segon accelerador lineal, com és ser una ciutat sanitària amb el que això representa de cara a la qualitat del sistema sanitari del nostre territori, que esperem que sigui aprovada per unanimitat en el ple d'aquest divendres i que a partir d'aquí també el Parlament arribi aquesta moció al Parlament i es pugui fer pressió perquè s'expliqui exactament quins seran els efectes que tindran aquestes retallades sobre el sistema sanitari, que també es va dir que era possible que els CAPs estiguessin tancats per la tarda. Tot això són rumors, però el que necessitem la ciutadania és saber que continua garantida la qualitat del sistema sanitari del nostre país.